que falta perquè la gent deixi totalment el cotxe i agafi la bici són oportunitats. Una crisi com la d'ara ens està fent que pugi el preu del petroli, que les nostres despeses augmentin, per tant, per què no agafem la bicicleta? És molt més barata, no cal tenir aparcament i a més fas cames, fas salut i és sostenible, o sigui que una oportunitat és el que cal i ara la tenim, per què no la fem servir? El BAC és el Bicicleta Club de Catalunya, és una entitat sense ànim de lucre que promou la bici a través dels seus projectes, les seves campanyes, i tenim projectes com la Biciescola d'Adults, que ensenyem adults a anar en bicicleta, el Bicicampus, que ensenyem als universitaris que la bici pot ser el seu transport a la ciutat, i altres campanyes com l'Esmorzar Biciat, on donem esmorzar als ciclistes que van per la ciutat, i altres projectes que promouen la bici sobretot a la ciutat com a transport sostenible i com a transport sobretot econòmic i saludable. La cadena és el que transmet la força que nosaltres fem amb els pedals fins a la roda. Llavors, depèn de la mida d'aquesta roda dentada, la transmissió de la força és una o és una altra. És a dir, depèn de la mida d'aquesta roda dentada, haurem de fer més força o haurem de fer menys força. Hem fet un curs d'iniciació a la bicicleta i és una activitat que consisteix bàsicament en aprendre a anar en bici. És un curs que es fa amb adults i consisteix en això, en anar trobant equilibri, sobretot en anar perdent la por i en aconseguir posar els peus als pedals i pedalar. El que fem és comencem baixant recte i quan ja hem baixat una mica recte, hem posat els peus als pedals i tal, trenquem la recta, trenquem la direcció y girem cap a un costat. Es una motivación también de que algo que ves que mucha gente puede hacer, ¿por qué yo no? Sí, al principio, la primera vez, te cuesta mantener el equilibrio, pero luego vas cogiendo el gustillo y bueno, quitarte el miedo de todo eso. Lo importante es quitarte el miedo y es lo que me ha conseguido quitar. No me he caído ni una sola vez y pedaleo. Subo la cuesta, bueno, fantástico, me siento bien. Aquí nada, no hay, venga, que tienes que hacerlo, tal, no, igual tu ritmo. Barcelona està molt adaptada a la bicicleta, però encara cal millorar bastant. No està al nivell d'Amsterdam ni de Copenhagen, perquè tenen una altra mentalitat, una altra manera de veure la sostenibilitat, de veure la bicicleta com a mitjà diari realment, però Barcelona està encaminant-se cap a aquest camí. Potser els polítics haurien de fer molt més, és veritat que han de millorar molt més les infraestructures, han de millorar molt més aquesta consciència de transformar la bicicleta en el transport diari i allunyar-la una miqueta de la visió d'incivisme i de no seguretat, però Barcelona està en el camí de ser una ciutat forta en bicicleta. El bicing ha ajudat que molta més gent conegués la bicicleta com a transport urbà. Potser molta gent no s'havia plantejat agafar la bici fins que va aparèixer el bicing, però és veritat que ara que ja portem uns anys de bicing, el que hem de fer és promoure la bici com a transport propi. Està molt bé tenir un sistema de bicicletes públiques i la ciutat l'ha de consolidar, però també alhora s'ha d'incrementar aquestes persones que un cop ja han provat el bicing ara volen una bicicleta pròpia, o sigui, establir-la com a part del seu ADN de mobilitat. Barcelona realment està molt lluny de moltíssimes ciutats. Barcelona era una ciutat que fa 10 o 15 anys era un model dintre d'un país com Espanya. Un país amb el que el concepte de mobilitat en bicicleta no estava ben vist i no estava gens utilitzat. Barcelona realment crec que tenim que fer un salt molt més gran, sobretot de convicció, per arribar a ciutats com Copenhague, que es mouen 500.000 bicicletes diàriament, en una ciutat que té la meitat de població que Barcelona i a més una extensió molt més gran. O sigui, la densitat és molt inferior i allà podrien arribar a entendre que la mobilitat en cotxe fos una prioritat, però en canvi no ho és. Mentre que en una ciutat que és tan propera com Barcelona, amb molt de barris, amb gent que treballa molt a prop de la seva llar, realment veiem que està envaït pel vehicle. Com Barcelona
pràcticament dedicat la gran part dels recursos per promocionar la bicicleta a una única acció, que és el bicing, no? Aquesta acció, des del meu punt de vista, és excessivament cara i no ajuda a realment difondre una correcta utilització de la bicicleta, no? Realment és molt evident que els recursos es tindrien que dedicar a donar infraestructures suficients perquè s'entengui la bicicleta com una eina de mobilitat real, no? Lo que me impulsó a coger la bicicleta por primera vez fue una cena que teníamos de trabajo con los voluntarios de Aldeas Infantiles. Entonces decidí que esa noche iba a coger la bicicleta sencillamente porque me apetecía. La verdad es que no había ninguna otra razón. Fui con la bicicleta desde donde vivo, cerca de Sagrada Familia, hasta l'Eixample, y descubrí que me lo pasaba muy bien, que me encantaba la sensación de poder ir tranquilamente, de que llegaba de muy buen humor, y eso fue lo que me hizo replantearme que a lo mejor la bicicleta la podía coger para algo más que para ir a cenar un ratito, un momento a la semana. La ventaja de moverme con bicicleta por la ciudad básicamente es la comodidad que me supone y la libertad que me da el utilizar la bici como medio de transporte, ¿no? Yo he probado el bicing en alguna ocasión, pienso que es muy buena idea, pero yo hay una cosa que valoro, que es ir con mi bicicleta, ¿no? Me gusta conocer un poco la mecánica de mi bici y además tener una bicicleta que se ajusta un poco a cómo yo me quiero desplazar por la ciudad. La bicicleta que yo tengo es una bici plegable, chiquitita, se monta y se desmonta con mucha facilidad. Es una bici con la que no puedo correr tan bien, esa es una sensación que a mí me gusta, desplazarme con calma por mi ciudad. Y eso es lo que hace un poco pues, que yo valore mucho el poder llevarme mi bicicleta donde me apetezca. Sé que en cualquier momento la voy a poder plegar y que la voy a poder subir allá donde yo vaya. Luego después, circunstancialmente, también puedo coger la bicicleta, como ahora dentro de un rato, que me voy a ir a una reunión que tengo cerca de la Plaza de España. Entonces, en ese caso, pues bueno, ya me paro, me pienso un poquito más la ruta que voy a hacer. Siempre procuro ir por carriles bicis, en la medida en que puedo, ¿no? Las aceras tienen que ser muy anchas, la verdad es que las aceras chiquititas me genera mucha incomodidad ir por ellas, porque pienso que realmente puede ser un poco difícil para el peatón y le puede plantear dificultades, ¿no? A veces hay dificultades en 2-3 manzanas primero que llegas a esas vías más grandes, ¿no? Ahí es donde yo puedo sentir un poco más de incomodidad. En cualquier caso, lo que siempre procuro evitar es meterme por la carretera por donde van los coches, porque eso para mí la verdad sí que pienso que es muy peligroso y ahí no creo que Barcelona de momento permita que puedan convivir por el mismo sitio por donde van los taxis, los autobuses, los coches, las bicicletas. Eso sí que pienso que es más peligroso. A la bicicleta li falten anys encara de rodatge, per desgràcia, diguéssim, però som molt optimistes, perquè és cert que cada cop s'estan promovent més els espais verds a la ciutat, les zones 30 de velocitat més reduïda, i és veritat que el vianant demana els espais per vianants i zones peatonals. I així, des del que volem demanar també nosaltres com a entitat, l'administració pública, és que deixi d'afavorir moltes vegades la gent que va en cotxe, la gent que va en moto, que no promocioni la moto a través de mesures, no? Simplement que vagi cap a una tendència de mobilitat sostenible, que és el futur de la ciutat. La bicicleta ja està instaurada, la bicicleta ja es veu i és algo normal, que això és molt positiu per Barcelona. Altres ciutats no tenen aquesta visió i nosaltres la tenim, o sigui que som afortunats per tenir això. Que podem arribar molt més, és cert, i arribarem segur, però bueno, a poc a poc, és un camí costós, però arribarà segur. But your face was grey and your lips were tough, and we talked about your loneliness and what you can't forget.